aquí estem a Monistrol de Montserrat. Oi, per què de Montserrat? Ai, fixa-t'hi, per les roques punxegudes, per la serra. Ah, cony. Aquest és l'aqüeducte de la Canaleta, que dona al darrere del Palau Prioral, que és on l'abat de Montserrat i els seus monjos impartien la justícia al Monistrol del segle XIV. Monistrol era el lloc de pas que venien els peregrins, que anaven a Montserrat a peu. Sort ne tenim, que al segle XIX ens van posar el cremallera i això ens va afectar. Al segle XVI, la vila de Monistrol de Montserrat es veié desolada per una terrible epidèmia de pesta i ens vam encomanar a Sant Sebastià i aquest és l'origen de la nostra festa major d'hivern. I com és que aneu vestit així? Coi, sóc el porrer de la vila? Perquè porto la porra, no perquè fumirrem al pensats. Els que arribeu de fora no patiu, que no us jutjarem, perquè aquest poble som molt de festes. Mira, ja ho teniu, aquí darrere tenim els gegants de Biserta, que tenen més de 100 anys. Tenim la Fira de la Coca i el Mató, i després, si voleu, tenim la Festa dels Romeus, que ens transporten a una altra època. El ball del Bobó el ballem així, i el gest aquest que fem això és per repartir salut. Els que arriben i diuen que aquesta plaça és la plaça del Bobo, què collons? Aquesta plaça és la plaça del Bobó. De bueno!